Hola a tothom, benvinguts al rebost de la Montse. Avui el cos em demana falafels. És un plat molt fàcil de fer, tot i que sembla molt exòtic i estem molt acostumats a veure'l en restaurants de menjar ràpid, sirians, libanesos... Però es poden fer a casa i són deliciosos. Farem servir 200 grams de cigrons secs i els posarem en remull la nit abans perquè l'endemà estiguin ja inflats i a punt per ser processats. Tenim aquests cigrons remullats. També tindrem uns 100 grams de ceba aproximadament, que els podem... els hem de fer... hem de fer la, picar la ceba molt menuda i podem fer servir un atuell que és un trinxacebes, que és com una... fa la forma d'una copa invertida i va amb una molla al mànec que hem d'anar pressionant cap avall i aleshores hi ha unes ganivetes a sota que van girant a mida que nosaltres cada cop que pressionem i baixa va girant la ganiveta de tal manera que ens la farà com a quadrets molt petits. Si no, també la podem posar a la picadora, però ens farà molta aigua i poder tampoc no ens interessa. Ens interessa més que quedi la ceba sencereta, però molt menuda. Vale. Bé, també tenim per donar cos en aquests falàfels la polenta. La polenta, pels que no la conegueu, és una sèmola de blat de moro, que evidentment no conté gluten i que un cop cuita ens aporta untuositat i també textura. És ferma de textura perquè la courem, courem aquesta polenta, farem 50 grams de polenta de blat de moro per un got d'aigua gran, o sigui per 200 mil·lilitres d'aigua. La posem a coure, l'hem de remenar sovint perquè té tendència a agafar-se i a més com que es passeix molt més, doncs també li costa. I s'ha de coure a foc molt baix, perquè com que és tan espessa també té tendència a fer bombolla i no ens interessa que faci bombolla i esquitxi. Hem de tirar la polenta quan l'aigua estigui al punt de bullir o també, si voleu, podem fer un fred i anar remenant aproximadament uns 10 minuts i ja estarà feta. Podeu deixar-la descansar 15-20 segons i tornar a remenar una mica, ja ho anireu veient, perquè quan us faci bombolles doncs és qüestió de tornar-la a remenar una mica perquè baixin. Tenim 3 grans d'all que els hem machucat al morter, que això ja us he explicat com fer-ho amb altres receptes, per tant, aneu-les a buscar, que trobareu allà tota la info de com s'han de machucar amb un pessiguet de sal i tal. I tenim espècies. Una mica al gust, però que no poden faltar són el pebre, la canyella molta, el coliandre en pols o fresc, si us agrada, i el comí molt. Què hem fet? Hem agafat aquests cigrons i els hem triturat a la picadora. Vale? Ens queden granelluts, en part alguns ens queden més granelluts, altres ens queden més pasteta, però no és una crema, sinó que esdevé com un granulat. En aquests cigrons hi hem afegit la ceba picada, que la tenim aquí, també ja passada pel ganivet. O pel trinxacebes, o si realment voleu, doncs a la picadora, però poc. Que aconseguim que us quedi prou granellut, i prou quadradet. Ara hi anirem per afegir les espècies. Tinc canyella, i poso un pessic, això és un tema de gustos. Coliandre no en tinc en pols i aleshores posaré uns granets de coliandre, unes llavoretes. Vull dir que també es poden fer servir altres coses. Si no tenim una cosa, tenim recursos per fer-ne servir d'altres. De pebre en poso una mica menys, això depèn de si us agrada que siguin més o menys picants. I amb el comí molinat sí que m'hi abono,
bastant, perquè m'agrada molt. Ja ho tinc, això aquí. Aleshores, ara traiem el morter, la mà de morter del morter, la deixem a banda. Aboquem l'all. Si teniu una pala petita de silicona, una llengua petita de silicona, doncs ho podeu fer amb això, us vindrà bé. I ara el que farem serà incorporar la polenta, que també ja la tenim cuita i tabiona, i té una consistència molt interessant. Això ens provocarà que en el falàfel, perquè si els elements són molt secs i el cigró és sec, tot i que està remullat, però un cop triturat, clar, no conté un element que el fluidifiqui i se'ns desmoronaria. I la polenta el que farà serà aquesta feina de lligam de tots els ingredients, ho cohesionarà i ens permetrà tenir una pasta suficientment densa. Ara això ho mesclem amb les mans, com qui fa pilotilles. Ben bé igual, quan s'han de preparar les mandonguilles, aquí a Osona es diuen pilotilles i per això ho dic. Sentiu? Aquesta pasta té una humitat, però també té una untuositat, que és la que ens permetrà després fer aquestes boletes i que no se'ns desmoronin. I tot això ens ho ha lligat la polenta. I ara encara està tèbia. Quan sigui freda del tot, encara s'acabarà de compactar més i tindrem una pasta encara més sòlida, tot i que, igual que passa amb les croquetes, quan la posem a la paella a fregir, el dintre serà més cremós. I hem d'afegir sal, també. I molt important, 10 minuts abans de fregir els falafels i hem de abocar un sobre d'impulsor royal, del royal de tota la vida, del royal que sempre s'ha fet servir per fer les coques de iogurt, i afegim un sobre. Què fa el royal? Gasifica. Aporta una mica de gas, per això li diuen impulsor, i el que provoca no és que pugi, perquè no puja com si fos un llevat, però sí que hi dona volum i una mica més d'aire. I això encara ens farà aquests falafels més bons. Ara anem a escalfar l'oli, ja, per fregir els falafels. Encenem l'extractor i en aquests 10 minuts que trigui l'oli a escalfar-se incorporarem aquí el llevat, que no és llevat, que és el sobre d'impulsor, un sobre d'impulsor royal de tota la vida sencer. El posem a la pasta. I tornem a mesclar, igual que hem fet abans, per activar-lo. El mesclem bé. Amb això ara farem petites boles que aixafarem lleugerament, com perquè ens quedin com un polvoró, perquè m'entengueu. Una bola petita, lleugerament aplanada, i això directament a l'oli quan sigui ben calent.
Ja tenim l'oli calent. Ho comprovem fent un petit pessic de sal i veiem que efectivament aquest oli ja és calent i ara anem per allà fregir els falàfels que ja han reposat amb l'impulsor. Anem a fer les petites boles lleugerament aplanades i els submergim en l'oli ben calent. Podeu fer-ho amb una cullera de sopa humida perquè llisquin amb més facilitat i els fregiu en petites tandes. Això també ho podeu fer amb un recipient amb una mica de fondària, un recipient, en aquest cas és un recipient de 20 centímetres d'inox, que té un pes, i que com que és un recipient petit també requereix menys ús d'oli. Vale, hem fet una tanda de mitja dotzena, els deixem que s'enrosseixin. Ja els podem treure amb cuidado amb la pescadora, dipositar-los a sobre d'un paper absorbent i seguim fent fins que s'acabin. A taula. Que vagi de gust.